Gímix, Pastor, Sanchi, Víctor Ruiz, alineació de luxe per una cultu que rememora l'esperit dels Bad Boys a Detroit, a primera territorial, amb un objectiu més que clar, tot i que no es vulgui dir gaire alt. L'equip ho diu, jo com a entrenador no ho vull dir amb veu alta. De moment es va pel bon camí i l'equip baloní suma un 2-2 a la Lliga, amb una mitjana de 22 punts de renda en tots els partits. Dos recitals, l'últim contra la SC, en un partit sense història. Més 21 al descans i protagonisme per tots els jugadors. Una plantilla farcida de talent, batalles, moltes batalles a les cames i, sobretot, bon rotllo al vestidor. Per fitxar, hi ha una tasca molt gran del nucli de l'equip, que aconsegueix que quan vengui un jugador vulgui fitxar per l'equip que hi ha, per tenir molt clar els rols que tenen cada jugador, i ara és qüestió de saber-ho aprofitar a cada partit. Avui ho hem aconseguit, ara si la setmana vinent també ho podem fer. Tenim la sort que en Gímix també coneixia el club i ja porta anys en el sènior B. La gent que tenim aquí l'equip ha portat en Carlos, no han entrat de nou sense conèixer ningú, han entrat ja amb dinàmica almenys de vestuari. Són tan bons jugadors que al final la dinàmica d'equip, la dinàmica d'aquí, la tàctica i tot, és que es fa superfàcil. Carlos Sánchez és Shaq 2.0 i quan es planta sota el cèrcol no n'hi ha prou amb el hack a Sanchi. 16 punts per ell, jugador clau als esquemes de la cultural. En va anotar dos més que Gímix, que es broncava els seus així quan no baixaven a fer el balanç defensiu. Al davant, Cistellots marca de la casa. Però sens dubte, qui se li cauen els punts a les mans és l'alma mater d'aquest equip, Gerard Pastor. En va anotar 24 i en duia 15 a la mitja part. Un recital per un jugador de superior categoria que continua una temporada més encapçalant el projecte de la Cultu, malgrat viure a Bàrbara i tenir cants de sirena de l'equip vallesà de Supercopa. Tota una declaració d'amor pels colors blanc, blau i daurat. Quan vaig venir aquí a la cultural, vaig venir com una mica desmotivat, els Gavaldà em van agafar amb molt d'entusiasme, vam veure, hòstia, un tio de més de 1,90 m, tercera, doncs ens anirà bé. I a més aquest any trobo que hem donat una passa més endavant en quant a veterania, que ens faltava potser aquest toc de saber aguantar els partits, així que no podem estar més contents. L'any passat es va complir l'objectiu, que era mantenir-nos. Tampoc ens podem oblidar del paper de Pol Campos a la zona i, com no, de Víctor Ruiz, que després d'intentar l'aventura del pàdel i veure que ja se li ha passat l'arròs, ha decidit tornar a les pistes de bàsquet en un retorn esperat per l'afició i d'aquesta manera comandar la nau badalonina. Tampoc hi pot faltar, com no, el carisma de Jordi Pla, que amb triples així va endur-se una merescuda ovació de la seva pròpia banqueta. Ser el millor de qualsevol categoria és molt complicat, perquè has de ser el millor, no has de fallar i és un treball molt, molt difícil. S'intentarà, es lluitarà i és l'objectiu que tenen tots marcats i jo espero que ho puguem aconseguir entre tots, la veritat. Ja fia bé, Sant Andreu B i Círcul Veterans completen el pòquer d'equips a primera territorial, categoria a la qual, sense voler, continuarem dient tercera catalana. Projectes que tenen a l'horitzó l'ascens a segona, pel qual, això sí, només hi ha una plaça, ja que ascendeix al primer directe i no hi ha play-offs.